Pocs plens de l'estat de la ciutat tenen tant consens. Salvar vides amb més recursos per l'hospital i evitar la caiguda de l'economia són objectius compartits, però cada grup ha posat el seu accent diferent. Primàries, per exemple, ha volgut deixar clar que calen transformacions socials importants en les properes dècades que no s'han de deixar de banda. Hem de pensar en el cohabitatge, en un canvi en la mobilitat. Hem de pensar en la sostenibilitat. I aquests projectes de futur, ni tan sols amb la crisi del Covid, s'han d'aturar. Ciutadans, com la resta de grups, ha demanat més recursos per l'hospital en la lluita contra la Covid. Hay que seguir insistiendo para que Generalitat y Departament de Salut hagan llegar los recursos suficientes para que nuestro hospital, nuestro centro de salud, tenga lo necesario. Junts per Granollers ha expressat també aquesta idea, sense oblidar el comerç i la restauració, uns altres damnificats per la pandèmia. Moltes persianes no han obert. D'altres ho han fet, però grinyolant de forma important. Granollers compta ara amb una xifra que voreja els 100 locals buits. Cal actuar amb aquests locals. Esquerra potser ha tingut el discurs més dur amb el govern, a qui ha acusat de falta de diàleg. I és clar que el govern municipal té tota la legitimitat del món de tirar endavant les polítiques municipals que cregui convenients, però pensem que a vegades, i més tenint en compte el to serè i constructiu que tenim els grups de l'oposició, se'ns podria tenir més en compte i ser una mica més empàtics. El PSC, en majoria al govern, ha avisat que, malgrat que intentarà conservar el gruix d'inversions, els propers pressupostos seran per força de contenció. Més aviat serà un moment en els propers anys de contenció i veurem si no de retrocés en termes absoluts que faran replantejar, torno a dir, que ens faran replantejar en el govern programes i prioritats. El govern ha demanat mà estesa a l'oposició per mostrar unitat en uns moments de gran dificultat.